Bé, estem aquí amb el Mario, amb el Pol. Bueno, en primer lloc tenim dos casos molt especials en aquesta Copa Col·legial, i és que, bueno, tu has estat el primer MVP de la història de l'escola, Sí. perquè era la primera vegada que jugàveu la Copa, i tu, Mario, ets el jugador més petit de la Copa Col·legial de Barcelona-Baiceac. Perquè tu explica'ns a quin curs vas, Mario. A sisè, la primària. O sigui, sisè de primària, i avui has jugat contra nois de quart de l'ESO, tercer de l'ESO, que et treuen potser 5 o 6 anys, no? Bueno, com has vist l'experiència, tu, Mario, des de dins, sent el jugador més jove d'aquesta Copa Col·legial? Molt xula, molt divertida, l'afició, molt xula tot. Home, us ha tocat, Pol, un camp complicat, eh? Aquesta gent de Tornar Immaculada han apretat, han omplert tot el pavelló, però tot i això heu competit, heu començat molt bé, heu donat molt nivell. Com has vist l'equip i com us heu vist? Bueno, jo crec que en general hem jugat bastant bé, tenint en compte que no havíem tingut la possibilitat d'entrenar com a tal tots junts. Vam jugar junts però fa temps i ha estat molt especial retrobar-nos tots una altra vegada i crec que hem jugat bastant bé, però han set superiors a nosaltres i no hem tingut res més a fer. Bueno, heu competit molt bé. Era la primera vegada també que participeu a la Copa, que això sempre és un què, però és xula, no?, l'experiència de participar en un torneig com aquest, que jugues amb companys de classe, que no té a veure amb els clubs. És divertit, no? Sí, m'ha agradat molt, a més l'ambient era molt xulo i no sé, no tinc gaire res més a dir. M'ha agradat molt l'experiència i espero repetir-la. Exacte, és gaudir-ho, teniu la repesca, val? Que encara no esteu fora de la Copa Col·legial. Bueno, per la vostra part teniu la repesca, però és que amb tu, Mario, hi ha una casuística molt curiosa, que és que tu podràs jugar també la Peque Copa perquè vas a sisè de primària. Llavors, podries ser el primer jugador en jugar Copa Col·legial i Peque Copa. Com ho veus, això? Pues molt bé, perquè estaria orgullós de poder... Home, allà series el més gran de tots, clar, de sisè. Clar, però aquí està molt xulo el partit i tot. Bueno, us veurem a la repesca, no? Sí, allà ens veurem. Vinga, doncs nois, us deixo descansar després d'aquest gran partit i enhorabona. Merci. Gràcies. Vinga, crac.